La meva família, els valors, jo crec que fonamentals han sigut l'esforç. L'empatia com a una eina fonamental per a establir qualsevol tipus de relació. Però també l'orgull de pertànyer a una família, siga la que siga. I que és important treballar per aconseguir un món més just. L'estima com a arrel més important, com a eix fonamental, que això sempre ho mou tot. I això és el que intentem desenvolupar o portar a terme amb el nostre fill. M'agradaria que s'assemblaren en l'alegria. Els fills t'ensenyen, jo crec que això, no? També a descobrir una part de tu que no saps que tens, però sobretot vols que tinga el millor de tu. Ser una dona valenta, igualitària, feminista. I que creguen en les seues possibilitats sempre. No és un projecte de resultat, la criança. I per a mi és una qüestió d'acompanyament. Preferís acompanyar-lo i descobrir-lo jo ahir més que orientar-lo cap a un lloc. Escoltar a l'altra persona. Amb això després tot ve rodat. I que és molt important conviure amb els altres, ser bona persona. I la voluntat d'ajudar a qui ho puga necessitar. Aleshores jo crec que si ella també veu això a casa és algo que podem inculcar-li de forma molt important. Considero que és important que aprenguen el valencià perquè és la llengua del lloc on viuen. I que és la llengua dels amics i de molta gent que m'envolta i que estime. És com una arrel d'un mateixa, com la base. Així que no tot el món parla valencià, trobar a persones que parlen valencià un poc te dona complicitat, no? La sensació de que és com tu, és més pròxim a tu, no? I és una de les dues llengües oficials de la família. No penso en valencià, per exemple, no penso en valencià, però me rodegen moltíssima gent que parla valencià. Vull que la meva filla parli valencià. I pots arribar a entendre més coses dels orígens del lloc on vius. I que sigui la llengua de comunicació a tots els nivells, tant com vas a comprar el pa com quan li dius bona nit al teu fill.